En aquest solar cedit per l'Ajuntament s'aixecaran les noves instal·lacions del TEP de Sant Andreu. Seran 3.500 metres quadrats més que s'afegiran a l'edifici actual. Ens anem a un equipament de 11.000 metres quadrats. S'ampliarà, la continuació és idèntica, els acabats són els mateixos, les façanes són les mateixes, per tant, de fet, estem parlant d'un sol equipament. El nou espai servirà per millorar i incrementar l'assistència a les persones amb discapacitat intel·lectual. S'hi traslladaran una trentena d'usuaris del TEP Estació, ubicat també a Sant Andreu. Hi haurà espais per a la formació i s'incrementaran les places de serveis ocupacionals. Estem patint un envelliment important en les persones amb discapacitat. Necessiten una assistència més personalitzada, una mica diferenciada respecte dels serveis més ocupacionals i assistencials. Les obres començaran al novembre i s'allargaran gairebé un any. El projecte també inclou crear una llar residència a les instal·lacions del TEP Estació. El pressupost global és entre 3 i 4 milions d'euros.